La rica i variada oferta d'entitats d'educació en el lleure que existeix històricament a la ciutat de Reus fa que des dels seus inicis el Pla Educatiu d'Entorn dediqui una especial atenció a aquest àmbit educatiu. Hi ha diferents actuacions en què agrupaments escoltes i esplais de la ciutat són protagonistes a l'hora de fomentar els valors tradicionals de l'escoltisme i l'educació en el lleure. Per exemple, existeix l'activitat de cau a les escoles, com la que es du a terme a l'Escola Misericòrdia de la mà de l'agrupament Escolta i Guia Ben Enllà. Nosaltres reproduïm el que seria el curs normal d'un agrupament escolta, nosaltres hi formem part, i reproduïm el curs en les poques sessions que podem, que és una vegada a la setmana, 2 hores. I aquí intentem aquests valors que tenim dia a dia, dissabte a dissabte, sortida darrere sortida, per treballar allà, doncs intentem que aquí, en aquestes mini sessions que ens donen, doncs poder-los transmetre. Coses com el compromís, el treball en equip, intentar sortir una miqueta d'aquesta societat del consumisme, doncs intentem encaminar els nens cap a una vida sana, esport. El Pla d'Entorn també funciona en accions per a dinamitzar la vida dels esplais. És el cas de l'esplai Fem-nos Amics, que a més d'organitzar setmanalment activitats fora de l'horari lectiu a la seva seu amb canalla de procedències diverses, darrerament ha intensificat activitats compartides amb l'escola que té més a la vora, l'Escola Prat de la Riba. El passat 6 de març, pares i mares de l'escola i de l'esplai van fer una trobada en el marc del Pla d'Entorn per participar en una xerrada sobre com posar límits en l'educació dels nostres fills. És important conscienciar els pares. Estem en una societat on moltes vegades estirem molt més del que caldria amb l'educació dels fills i és important saber-los marcar, posar límits, perquè després no ens queixem de que el meu fill m'està fent tot això i se'ls en va de les mans, no? Llavors una mica és agafar el tema a temps perquè després puguin ser capaços els pares de portar a terme una educació una mica coherent, amb límits i marcant. La xerrada m'espero concretar una miqueta els conceptes que crec que tinc clar sobre l'actitud nostra respecte a fills. A veure què, si vaig errat, no vaig errat, els intentem convocar una sèrie de conductes, potser hem equivocats, ja veurem. Penso que és important que es facin xerrades i coses, sobretot xerrades, als pares, des de l'esplai, com pot ser, o des de l'escola, perquè a vegades hi ha conflictes que no saps ben bé com en sortir-te'n i sempre l'ajuda d'un professional o l'experiència d'algú altre et pot ajudar a arreglar els conflictes que tu puguis tenir a casa. Des del curs passat, l'àmbit de l'educació en el lleure va servir de fil conductor per organitzar al barri Niloga una activitat educativa que servís de punt de trobada per a infants del barri i de l'escola Joan Rebull en una iniciativa aixoplugada per l'Associació de Veïns 25 de setembre. Juguem i aprenem es va convertir en un dels millors exemples del que ha de ser el Pla Educatiu d'Entorn com a espai compartit per l'escola i les entitats de l'entorn, en aquest cas l'Associació Veïnal i l'agrupament Escolta i Guia Mare de Déu de Misericòrdia. L'activitat també té el suport de l'àrea de benestar de l'Ajuntament. L'objectiu principal d'aquesta activitat és donar un espai als nens i nenes de l'escola Joan Rebull per fer activitats i tallers que a l'escola normalment no fan, com són activitats en pilota per aquí fora, corrent, tallers i de més activitats manuals. Llavors treballem molt basant-nos en la coeducació i així els donem un espai perquè no vagin directament de l'escola cap a casa sense ofinar la PlayStation, mirar la tele i aquí també els ajudem a fer deures i així una miqueta de progrés personal en l'àmbit escolar. Finalment, dins del Pla d'Entorn, les entitats d'educació en el lleure de Reus tenen també un espai en diferents jornades específiques que s'organitzen durant el curs. El passat dissabte, 13 de març, es van organitzar 2 activitats anomenades Juga Par i Connecta't Amb. Nosaltres des de fa molts anys fem una activitat que es diu el Juga, que és una activitat que està pensada pels nens i nenes de tots els agrupaments i tots els espais de Reus i oberta a la ciutat, als nens de la ciutat de Reus. I aquest any hem fet 2 activitats, el Juga per la Natura i el Connecta't al Medi. El Juga per la Natura és per nens i nenes de 6 a 10 anys i el Connecta't al Medi de 10 fins a 15 o així. Tant els esplais com els agrupaments escoltes potenciem un tipus de lleure diferent del que es ven, del que és més conegut, no del que és el lleure comercial, sinó que se'n diu l'associacionisme educatiu. És a dir, no és una empresa o una institució que ofereix una oferta i el nen l'agafa, la compra o no la compra, sinó que és una associació tot de voluntaris sense ànim de lucre i que es van potenciant, van evolucionant i van construint a partir del dia a dia. Els propis noies, juntament amb els caps, els monitors, van construint el dia a dia i alhora van aprenent
una altra forma no comercial de divertir-se i de passar-s'ho bé i d'emplear el seu temps. Les entitats d'educació en el lleure també participaran enguany en la trobada d'agents socials del Pla Educatiu d'Entorn que es farà el dia 8 de maig. A més, col·laboraran per segon any en el Dia de l'Esport i el Lleure, el primer cap de setmana de juny. La jornada va néixer l'any passat per difondre el món de l'educació en el lleure a partir de la petició realitzada pel Consell Municipal d'Infants de Reus. De fet, els esplais i agrupaments i les associacions de pares i mares dels centres escolars col·laboren en diferents activitats durant tot el curs. Els alumnes de l'Escola Rubió i Ors han estat treballant durant aquest curs en una obra de teatre que ha comptat amb la participació directa de les famílies, ja que les mares han estat les encarregades d'elaborar els vestits dels seus fills gràcies a una activitat del Pla d'Entorn. Les mares ens hem posat d'acord, hem pensat amb la directora, que és l'Antonieta, els vestits i demás. I ho hem fet entre totes. Així ens hem conegut una mica més i molt bé. Estem molt orgulloses, la veritat. L'obra, que ha comptat amb la participació d'alumnes de diversos cursos, es va estrenar el passat 19 de març al Teatre del Col·legi La Salle dins la mostra de teatre infantil de la ciutat. Des de fa un parell de cursos, els pares i mares de l'Escola Sant Bernat Calbó reben classes d'informàtica al Centre Cívic Mitjorn a través d'una activitat del Pla Educatiu d'Entorn. Aquest any, però, aquesta activitat és compartida amb els pares i mares de l'Institut Josep de Piró. Aquest curs, i donada la proximitat que hi ha entre l'Escola Sant Bernat Calbó i l'Institut Josep de Piró, vam veure que seria molt positiu l'entrada del grup de pares i mares de l'Institut Josep de Piró en aquesta activitat, donat que també s'han donat una sèrie de circumstàncies que ens ho han permès. Això creiem que és bo en tant que permet entrar en la coneixença dels dos centres educatius que a la llarga, en principi, els que ja formen part de l'escola formaran part de l'institut. La gent que ve normalment és gent que té un nivell molt baix i és internet a nivell bàsic, doncs buscar coses d'internet, si vols veure el teu carrer o fer una carpeta, en fi, coses en principi molt bàsiques, no? I després sembla que anirem aprenent més coses. Alumnes de primer, segon i tercer d'ESO de l'Escola Maria Cortina van participar el dia 25 de març en el taller Qui són els Roma, una activitat oferta per la Fundació Pere Closa amb l'objectiu d'apropar la realitat gitana a l'àmbit escolar i a la societat en general. Entre altres aspectes, s'expliquen els orígens geogràfics i la història del poble gitano, així com aspectes relacionats amb la seva cultura i costums. Avui hem vingut el Sebastián i el Manuel, que són dues persones gitanes, i ens ha explicat una mica com va ser el seu camí arribant per tot, expandint-se per tota Europa. Ens han explicat com és la seva cultura, que per quin any van vindre aquí a Catalunya. La majoria de coses no la sabia i també ens ha explicat que hi havia dues llengües i que una és una barreja del romanó i el català. El taller és participatiu i s'intenta treure a la llum pública alguns dels estereotips que popularment defineixen el poble gitano per analitzar-los i qüestionar-los.